Catalunya comptat... Però ara hauríem que estar tots plegats fent campanya els uns en favor del sí, altres en favor del sí i no, i altres en favor simplement del no. Malgrat això, ara ens trobem encara discutint si votarem el 9 de novembre, jo estic jo, que no votarem. Si més no, no votarem com tots voldríem votar. I per què? Per què ens trobem en aquesta situació tan absurda? Doncs perquè l'Estat sembla que ens vol fer creure que constitucionalment parlant fer un referèndum o una consulta per saber com es composa i com s'ordena l'Estat espanyol no ho permet, que a la Constitució hi ha un article que impedeix això, malgrat que Espanya s'ha realitzat en els darrers 35 anys, doncs, més de 22 referèndums. Hem de recordar el referèndum constitucional, malgrat que no hi havia cap llei que apareixi aquest referèndum, el de l'entrada de l'OTAN, el de l'entrada de la Unió Europea, i pel que fa als estatuts de les diferents comunitats, com a mínim se n'han fet 20 o 21, perquè s'han fet els referèndums per aprovar els corresponents estatuts d'autonomia, però amb més d'una i amb més de dues i amb més de tres comunitats s'han fet nous referèndums per modificar, ampliar o substituir l'estatut que estava en vigor. I malgrat que sembla ser que la sobirania recau en tots els espanyols i només tots els espanyols poden decidir l'organització territorial d'una part o de tot l'estat espanyol, pel que fa als referèndums per aprovar els estatuts d'autonomia, només es van fer en aquells llocs on aquell referèndum s'havia d'aprovar, és a dir, a la respectiva comunitat autònoma. I em direu, clar, però no els convocava la comunitat autònoma, evidentment els convocava l'Estat, però els convocava només per aquella comunitat autònoma. I allò també afectava a l'organització territorial espanyola. Com s'ho feien? Doncs perquè després les cambres de representants, Congrés i Senat de l'Estat espanyol, s'erigien com ho que eren els representants de la sobirania popular de tot l'Estat per primer el Congrés i després el Senat aprovar o no aprovar els estatuts que venien de les Corts de cada una de les comunitats autònomes i un cop aprovades, doncs, es feia aquell referèndum. Per tant, d'alguna manera ja s'expressava la sobirania popular de tot l'Estat, malgrat que el referèndum es produís només en una determinada comunitat autònoma. Anem a veure, doncs, què diu la Constitució respecte a on recau la sobirania popular. Aquí estem consultant una pàgina web de notícies jurídiques, noticiasjurídiques.com, base de dades. Si busquem el títol de la Constitució que parla de la sobirania, no tenim que fer un gran esforç. Podem anar directament a l'article 2 del títol preliminar. Perdó, l'article 1 del títol preliminar diu: la soberanía nacional reside en el pueblo español del cual emanan los poderes del Estado. Aquí no diu en cap moment que hagi de ser tot el poble espanyol en el conjunt el que prengui les decisions. Diu una cosa que és òbvia i que diuen totes les constitucions, que la sobirania, el darrer mandamàs en política i en decisions és el poble espanyol. I fins que no se surti d'Espanya, qualsevol comunitat autònoma forma part del poble espanyol. Aquí no diu enlloc que totes les decisions les hagi de prendre tot el poble espanyol en conjunt, perquè si no, com ja hem dit abans, no s'hagués pogut fer cap referèndum autonòmic votat només a les corresponents autonomies. Què passa en aquests casos? Doncs que és l'estat espanyol el qui convoca només a una part dels ciutadans a prendre una decisió concreta sobre un tema específic o sobre l'organització de l'Estat i la cessió de sobirania de l'Estat cap a aquella comunitat autònoma.
igual que ho van fer amb el corresponent referèndum quan vam ingressar tant a la OTAN com a la Unió Europea, en què l'Estat va cedir una part de la seva sobirania nacional, per una banda, per el que fa a defensa a la OTAN, i per altra banda, per el que fa a política en general, a la Unió Europea. Per tant, queda clar que és un fals paradigma que la Constitució específicament prohibeixi que una part de l'Estat espanyol prengui una decisió sobirana respecte a una qüestió de gran importància. Bé, ja hem vist el que diu la Constitució sobre les possibilitats de cedir o de que tinguin les comunitats autònomes sobirania per emprendre una consulta o un referèndum. Però no hem acceptat que no es pot dividir la sobirania i anem a descartar que fos el propi govern espanyol el que convoqués el referèndum únicament a Catalunya per raons òbvies de la unitat nacional, etcètera, i de la sobirania de tots els espanyols. Li quedaria alguna altra opció al govern espanyol perquè tot i així es pogués fer la consulta? Doncs home, ser coherent amb ell mateix. S'han cansat de repetir que sobre aquest tema haurien d'opinar tots els espanyols. Bé, que opinin tots els espanyols, perquè quin impediment hi ha per consultar a tots els espanyols si acceptarien o no la independència de Catalunya o que Catalunya tingués una més gran cessió de competències, és a dir, el sí, no, o si realment tots els espanyols pensen que Catalunya s'ha de quedar tal qual. Perquè a banda que pogués haver o no sorpreses sobre la resposta que poguessin fer el rest d'Espanya, igualment els vots a Catalunya deixarien clara quina és l'opinió de Catalunya al respecte. I per tant, tant la Generalitat com el govern espanyol podrien obtenir, no diré que mandats polítics, però sí informació política per emprendre aquelles accions que consideréssim oportunes, absolutament legitimats, interna i externament. Per tant, tots aquests arguments que diuen que és impossible consultar els catalans o que és impossible fer un referèndum al respecte, són arguments de mal pagador. Perquè després hi ha aquell altre argument que diu que la majoria dels catalans no volen la independència. Perfecte. Això és possible. No només per pura teoria, sinó que els que som independentistes de tota la vida, durant més de 35 anys, hem hagut d'acceptar que aquesta majoria existia, quan ens manifestàvem en quatre gats pels carrers de les ciutats de Catalunya. Ara no és així, però també, a més de ser possible, tindria que ser probable. Quina és la forma de saber si una cosa és probable? Doncs provar-la. I per tant, si tan segurs s'estiguessin tots aquests que diuen que la gran majoria dels ciutadans de Catalunya no volen la independència, doncs és fantàstic, tenen la consulta o el referèndum guanyat. Que el facin, com que el guanyaran, doncs deixarà en evidència que els independentistes estem equivocats. No hi ha res més fàcil al món que fer això, oi? Algú podria deduir, bé, és que no estan tan segurs, potser es pensen que guanyaria el sí. Bé, potser, però en qualsevol cas, quina és l'única forma de saber qui està o no errat? Preguntar als catalans o preguntar a tots els espanyols. Perquè després hi ha aquell fals debat de què és abans, la llei o la democràcia. Si no hi ha, sense llei no hi ha democràcia, la llei és la garantia de la democràcia, això no és cert. Molts, potser alguns dels que m'esteu veient, heu viscut el postfranquisme. Jo vaig viure el postfranquisme i el franquisme tenia lleis. Tenia les lleis fundamentals del movimiento que s'havien de complir. I quan el dictador va morir, totes aquestes lleis es van passar pel forro dels pantalons perquè es consideraven legals, però no legítimes. De fet, el president de la Generalitat va venir a Barcelona, Josep Tarradellas i Joan, saltant-se totes les lleis que estaven en vigor en aquell moment.
Per què? Perquè es considerava, i amb aquest podia pensar en la transició, de que la dictadura havia mort, no? Es considerava que la legitimitat democràtica estava per sobre de les lleis que impedien l'exercici de la democràcia. I això també es demostra quan en el franquisme els mateixos partits que ara ens diuen si no hi ha llei no hi ha democràcia, per exemple el PSOE, estaven a la clandestinitat prenent decisions polítiques i intentant derrocar el règim. Per tant, que no se'ns digui que les lleis estan per sobre la democràcia i que primer són les lleis i després és la democràcia. Això està demostrat que és fals. Primer està la democràcia i des de la democràcia es fan les lleis. I no hi ha major exemple de democràcia que la participació a les decisions públiques importants del poble que ha de, entre cometes, patir o obeir les decisions convertides en lleis. Per tant, jo crec que ha quedat sobradament demostrat que totes aquestes afirmacions que es fan sobre la impossibilitat legal i legítima i democràtica dels catalans per poder votar, per esbrinar d'una forma o d'una altra quin és el sentit de la majoria dels catalans, és absolutament falsa. En una propera entrega parlarem d'alguna altra qüestió nacional.